dia a tothom. Gràcies a tots els que ens acompanyeu. Abans de començar pròpiament l'acte, us dic que sóc la Inés, Inés Encuentra, del grup Digital Gràcia, un grup que ens dediquem a fer tasques culturals, socials, o sigui, som un grup que fins ara estàvem a l'Ateneu Llibertari de Gràcia, però ara ens han encabit el Rosa de Foc. Llavors fem tot un ventall d'activitats i us convidem, si ens voleu conèixer, allà a la taula del final trobareu un paper, podeu deixar el vostre correu i rebreu cada setmana la informació. Moltes activitats i ja ens esteu amb moltes ganes de fer coses. Bé, i doncs en nom dels meus companys, de Gita Gràcia, del meu propi, us donem la benvinguda a aquest acte sobre la llibertat Rodenas, que ja sabeu que és una anarcosindicalista, tot un referent amb el feminisme que va viure Gràcia, i amb el motiu del 50 aniversari de la seva mort, doncs s'ha fet aquesta exposició que va començar el dia 2 i podeu visitar fins al dia 29 d'aquest mes. Bé, jo us parlaré de la llibertat Rodenas, perquè què millor però que la Dolors Marí, que estic molt contenta de conèixer la meva persona, tot sigui dit. I la Dolors és una reconeguda historiadora contemporània, nascuda a l'Hospitalet, experta en els moviments socials, la lluita de les classes obreres, el feminisme, la recuperació de la memòria històrica, i és autora de bastants llibres i de treballs molt acurats, rigorosos i reconeguts. Parlar de la Dolors és també parlar de l'anarquisme. Ella prové d'una família militar, en aquest camp, i ja des de ben joveneta doncs es va ser militant, no? I com també ho és del feminisme. Tota una lluitadora i tot un referent en els drets de la dona. Bé, voldria destacar també els lligams de la Dolors amb Agita Gràcia, com a continuadors que són del grup de cultura de l'Ateneu Llibertari. Són diverses les ocasions que ha col·laborat amb aquest col·lectiu en diverses xerrades, jo us en citaré alguna, com va ser la conferència Taula Rodona sobre Remedios Varo, quan es va fer una campanya per rellançar el reconeixement de la figura, o sigui, de la figura de la Remedios a Gràcia. També va fer una altra xerrada sobre la Mary Wollstonecraft, que no sé si pronuncio bé, escriptora que amb les seves obres va establir d'alguna manera les bases del feminisme, argumentant que les dones no són per naturalesa inferior als homes, sinó que si ho sembla és perquè han rebut una educació diferent. En una altra ocasió, la Dolors també va venir a fer una xerrada sobre anarquisme i espiritisme. Així que, com veieu, hi ha tota una tradició de col·laboració entre Dolors i Gràcia, no? Diguéssim, amb l'esperit llibertari gracient. I bé, jo per acabar, perquè la protagonista avui és la Dolors, us voldria dir que, o sigui, a l'hora de parlar del feminisme lligat a les classes obreres, aquest és un tema que no només reivindica un passat, sinó que malauradament és un tema que, com tots sabeu, és molt actual, molt candent, només cal mirar les violacions i els maltractes que hi ha últimament en aquesta manera d'Igualada. I penso que actes com aquest ens han de servir, ens han d'esperonar i ens han de donar força per continuar sempre amb aquesta lluita. Moltes gràcies a tots. Artífecs de l'ocupació del cinema Princesa, vull dir que és una trajectòria lligada a Gràcia, lligada a Barcelona, etc. Com us dic, avui em feia molta il·lusió, sobretot parlar de la llibertat o la llibertat. Hi ha una exposició magnífica que teniu aquí fora i precisament va ser una casualitat tot plegat, perquè em van trucar unes noies molt joves, una filla d'una amiga meva de feia molts anys, i em van dir que estaven intentant posar en marxa, perquè elles són dissenyadores gràfiques, una exposició sobre la llibertat, i que necessitaven material antic, material de periòdics o alguna fotografia de la llibertat, i és així com vaig entrar en relació amb elles,
I quan vaig començar a fer la investigació, llavors em van demanar una biografia, que és la que em va encarregar l'Institut Català de les Dones i que està penjada a internet, us la podeu descarregar, té unes 50 pàgines, o sigui, és una biografia molt breu d'algo que pot ser més gran, perquè és un context important, tot el context de la llibertat Ròdenas. Paradògicament, quan vaig començar a investigar sobre ella, primer vaig haver de desfer alguns mites i sobretot investigar, perquè no teníem referents, tal és la, diguem-ne, el buit que hi ha inclús sobre les dones llibertàries. És brutal, o sigui, és brutal perquè vas al diccionari de referència en 4 volums del moviment llibertari, el famós Íñiguez, que l'han fet molts més autors, i clar, sobre la llibertat hi ha una entrada petitíssima, i a més el primer que et diuen, com que és dona vinculada a Mujeres Libres, col·laborar amb Mujeres Libres, bueno, buides tota la revista Mujeres Libres, no hi ha ni un article de la llibertat, i dius, bueno, aquí, vull dir, és aquesta generalització de les dones anarquistes que totes van estar Mujeres Libres, i dic, no, no pot ser, o sigui, hi ha d'haver-hi més coses. Mira'ls la Federica Montseny, quasi no parla de la llibertat, la invisibilitza més que parlar-ne, que això és brutal i és un debat, que seria un debat obert importantíssim sobre la invisibilització d'algunes dones per part d'algunes altres dones. En canvi sí que en parla la Lola Iturbe, pantalonera, membre de tots els grups d'afinitat des dels anys de, diguem-ne, del pistolerisme, quan està amb Juanel, els anys de la dictadura Primo de Rivera, una dona que és la primera dona llibertària que pensa fer un volum específic sobre les seves companyes, reeditat per Virus, i sobretot la Sònia Torres, que no està aquí, i també l'Antònia Fontanilles, van tenir l'encert d'intentar recuperar ja alguns articles de la Lola Iturbe. Doncs Lola Iturbe sí que parla una mica més de la llibertat Ròdenas, però jo us dic que hi havia molt poques fonts per poder reconstruir. Què vaig fer? Doncs llavors anar a la premsa anarcosindicalista a veure si trobava detalls sobre la llibertat. I aquí ja va ser un veritable boom. Em vaig donar compte de que la seva biografia i la de les seves companyes actives, sobretot els anys de Primo de Rivera i els difícils anys del pistolerisme, doncs estan per fer. O sigui, que si algú s'engresca, vull dir, està per fer, només s'ha de cuidar diaris, que n'hi ha molts que estan il·legalitzats durant la dictadura de Primo de Rivera, vull dir, perquè si legalitza el sindicat, si legalitza la premsa fi i només queden alguns diaris comarcals o locals, on sí que pots anar veient una mica què està passant en un món super subterrani, que és el Peirats deia la gran playa de la dictadura, no? L'època de Primo de Rivera, on sí que hi ha ateneus obrers oberts, vull dir, tenim aquí a Gràcia la tira d'ateneus, per exemple, bueno, inclús ateneus els esperantistes de Pazzo Cayamo, o sigui que tenen un grup, o sigui que per sota mà hi ha un ambient que va fluctuant, i és aquí on hem de buscar aquestes dones. Com us dic, hi havia molt poc material, però tot així començo a armar la biografia, i penso que és bo que us ho expliqui a nivell cronològic, perquè clar, una de les coses que sí Íñiguez és que ella era filla de lliurepensadors. Llavors vaig pensar, ostres, vaig a buscar a les revistes lliurepensadores valencianes, o la que hi ha el gran referent madrileny és les dominicales del Libre Pensamiento, no? Dic, vaig a veure si el seu pare pues potser la va inscriure civilment, perquè una de les actes de resistència dels lliurepensadors i republicans del segle XIX i principis del XX era inscriure els registres civils, els seus fills, i precisament Llibertat tenia dos germans, que un es deia Volney i l'altre es deia Progreso, és a dir, que els pares segur que eren lliurepensadors i ateus. Llavors, efectivament, començo a buscar les dominicales i trobo, gran sorpresa i paradigma preciós, que Llibertat als 7 o 8 anys ja pren la paraula a dintre d'una societat lliurepensadora de Xera, que és on ell havia nascut, perquè precisament el seu pare l'estava duent a una escola racionalista de germanes, de la de Ferrer i Guàrdia, i llavors ella parla, i això es recull de les dominicales. Hi ha dos o tres articles on es parla que Llibertat Ròdenas, una preciosa niña, etcètera, etcètera, ha recitat algun vers, tal, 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 i que el seu pare, efectivament, era el secretari d'aquesta societat lliurepensadora, una espècie de casino republicà,
que hi viatjaré. Dic, ostres, que bé, perquè ja la trobem, una mica ja tenim testimonis d'això. O sigui, podem dir que és veritat que sí que estava movent-se en ambients lliurepensadors. A partir d'aquí, començo a trobar més material sobre ella, començo a trobar que s'han traslladat de Xera, perquè realment ser lliurepensadors en un ambient molt petit era pràcticament, o sigui, una exclusió social, i els seus pares tampoc estaven casats, estaven units, etc, etc. Llavors ells es traslladen a València. A València ja entren en relació, sobretot els seus germans, el Progresso, que és mecànic, i en Volney, que és fotògraf, ja comencen a entrar en relació amb els sindicats anarcosindicalistes, però les beceroles, perquè vull dir, en aquells moments vull dir, encara no ha sortit el sindicat únic, el gran sindicat que es formarà al voltant de la vaga de la Canadenca, etc, etc, sinó que estan a les beceroles. I a més, a València és un territori on hi ha molta més importància del que és el moviment socialista que l'anarcosindicalista, això ens ho trobarem diverses vegades. Doncs a València ells es posen en contacte amb els anarcosindicalistes i de València, quasi immediatament, després d'estar-hi un any, passaran a Barcelona. Per què? Pues perquè la Rosa de Foc atreu moltíssim. La Rosa de Foc, ells saben que és una ciutat cosmopolita, oberta, ells tenen una voluntat de progrés, o sigui, no només pel nom del germà, sinó perquè ell, en aquells anys, tria ser mecànic, i mecànic era un... diguem-ne el que avui seria informàtic, o sigui, és una activitat de progrés, d'anar endavant, inclús en Volney és fotògraf. I s'establiran aquí a Gràcia, el Torrent de l'Olla, serà un dels pisos on sortirà la premsa que es fan escorcolls quan els seus germans comencin a ser buscats per la policia i la mateixa llibertat. O sigui, que sabem que viuen al Torrent de l'Olla precisament gràcies a la premsa d'aquella època. Com us dic, passaran de València a Barcelona i quan passen a Barcelona viuen tots al mateix pis amb els pares, els pares dels tres germans, ells mateixos, i una de les coses que decideixen la família és que la Llibertat no anirà a la fàbrica a treballar, sinó que treballarà a casa amb la mare perquè elles s'han convertit en modistes, modistes molt bones, i que poden treballar a casa al mateix temps que s'estan formant. En canvi, Progresso sí que estarà treballant en tallers mecànics. La seva biografia, la de Progresso, és supercomplicada perquè és un guadiana, o sigui, el professor Fernández inclús inventen un amor que no és tal a la premsa perquè la policia el deixi de buscar, o sigui, ara veureu que hi ha més, clar, que el llibret que està penjat per internet, o sigui, perquè em van dir que no volien que fos més de 50 planes, però veritablement l'època del pistolerisme de la família Ròdenas, ara hi entré una mica en detall i veureu que hi ha tela, no? Doncs bé, això, la biografia Progresso és complicada, però en definitiva podem dir que acabarà emigrant amb la Llibertat i amb en Viadiu, que serà el seu company, acabaran emigrant i morint a Mèxic. O sigui que Progresso sobreviurà 4 o 5 anys encara a Llibertat i tot que ell era més gran. I en canvi Volney no. Volney morirà a conseqüències dels empresonaments i de les tortures de la policia. Inclús hi trobava la notícia a la premsa. Llavors, què passarà amb tota aquesta gent? Doncs viuen aquí a Gràcia. Llibertat ja ha pres la paraula en alguns mítings anarquistes a València, per això la coneixen, els seus germans es queden bocabadats perquè és aquest ambient tan masculí, per no dir masclista, dels grups d'afinitat, que les dones no poden saber res, que és una cosa d'homes, de pistoletes i tal, i d'un plegat es donen compte que ella està intervenint en actes del sindicat quan els mateixos companys del sindicat van a casa d'ells i la veuen allà. Tant és així que tots passen aquí a Barcelona i viuran una època superconvulsa, que això sí que surt al llibret o això que està penjat per internet, que és que... com a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, els burgesos, no només els catalans, sinó els valencians, els mallorquins, etc., etc., s'estan venent els queviures als dos bàndols enfrontats, tant el que serien els aliats com els alemanys en el context de la Primera Guerra Mundial. Cada any, cada hivern, sobretot els mesos de gener, faltarà a totes les ciutats principals, al camp no tant, però a les ciutats faltarà el carbó. El carbó no era només per escalfar la casa, sinó per cuinar.
i no hi ha. Hi ha escassesa de carbó, hi ha escassesa de farina, de pa. Vaig trobar inclús que a Mallorca embarcaven clandestinament els porcs per dur-los a Barcelona i de Barcelona vendre'ls a França, o sigui, és brutal, perquè teòricament les autoritats havien fixat els preus dels productes de primera necessitat, però no era veritat. Vull dir, perquè els especuladors els acaparen en els magatzems o els ports, perquè el port de Barcelona, el port de València, el port de Mallorca, i d'allà marxen els vaixells i venen tot aquest menjar. Què passarà? Pues que els treballadors no tenen diners per comprar aquests productes. I en 1916, 17 i 18 hi haurà unes vagues brutals a València, a Barcelona i a Palma de Mallorca i a Manacor, amb morts a tot arreu, perquè la policia acabarà disparant contra la població i què fa la població? Assaltar els magatzems, assaltar vaixells, si poden, i robar el carbó, robar o expropiar. Assaltaran els forns de pa, aquí això passarà aquí a Barcelona i trobarem la llibertat en tot aquest fregat, i passarà quasi a tot arreu, inclús a Manacor, que és una ciutat no tan important com Palma, Manacor i Inca, hi haurà també el d'Arulls a conseqüència d'aquestes vagues de subsistència i la incapacitat del govern de garantir els preus mínims de tot això. Així, al gener de 1918, ens trobem a la Libertat, que és una noia que acaba d'arribar de Barcelona, fa pocs mesos que està implicada amb tot aquest afer. Què passarà? Doncs, al gener de 1918, a Barcelona, unes dones del Partit Radical, unes laroxistes, que ara són vistes com el dimoni per molta gent, però en realitat són els republicans d'esquerres, diguem-ne, dels primers 20 anys o 25 anys del segle XX a Barcelona, i que alguns eren laroxistes i els altres no, alguns es faran socialistes, però són la gent que s'està movent, i que eren elles les que surten al carrer, les hereves de la Societat Progressiva Femenina, que havia nascut aquí a Gràcia, aquí al costat, primer neix al carrer Ferlandina de Barcelona, però després aquí a vora el torrent de l'Olla, també on vivia la Lope de Ayala, tocant al mercat. Doncs són les dones de la Societat Progressiva Femenina, les primeres feministes organitzades a Barcelona, juntament amb d'altres dones de carrer, que organitzen al carrer de l'Om una enganxada de cartells dient "Por humanidad, mujeres a la calle todas", contra les vagues de la subsistència. És a dir, ens trobem una acció netament feminista i radical d'improvisació, que a vegades les dones funcionem així, amb uns paràmetres completament diferents als dels homes, vull dir, són accions improvisades, ràpides, de carrer, acció directa, total. Doncs ens trobem amb aquestes dones radicals, que serien l'Amàlia Alegre, que ens consta, segons ha trobat l'Elsa Plaça, que potser havia exercit la prostitució a finals del segle XIX, és a dir, una dona de carrer, i ens trobem també la Maria Marín, que era una gran amiga de Lope de Ayala, que era escriptora d'articles feministes, el gladiador del libre pensamiento, etc. O sigui, ens trobem dues dones feministes que comencen a enganxar cartells al carrer de l'Om, convocant a la vaga general de les dones, no dels homes, de les dones. I a partir de 4 o 5 hores allò ja és un formiguer. Les dones assalten el mercat de la Boqueria, comencen a expropiar menjar i repartir-lo entre les veïnes, i comença així el que es coneix durant 3 setmanes com la gran vaga de dones, que suposo que no l'heu trobat mai a cap llibre perquè no se'n parla. I a més, quan se'n parla, es segueix parlant amb uns conceptes molt d'homes, de si hi havia moltes dones al carrer, de si s'havia parat la producció, però no parlen del que us diré ara, que per mi és una de les coses més vitals. La qüestió, que hi ha una gran vaga de dones, les dones surten al carrer, ocupen els mercats, immediatament la policia intenta que hi hagi normalitat als mercats i que segueixin oberts. Les dones, com us dic, aquesta manifestació la inicien les laroxistes, van al govern civil i van a veure l'alcalde, que era un cantant d'òpera laroxista, perquè ells estan guanyant les eleccions, i ell es fa unes fotos, recull a les dones, però no hi ha un canvi, no hi ha un canvi de preu, hi ha com una espècie d'escenari o de literalització política, de sí, ja us escolto, ja farem el que podrem, tal, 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 però els preus no baixen. I en aquest context, la primera setmana ja que hi ha tanta gent al carrer, hi ha una cosa important que és que l'acció passa d'aquestes dones més grans, que tenien potser 50-60 anys, que serien la Maria Marín, la Lope de Ayala i l'Amàlia Alegre, sobretot, que tenen aquests anys, que són més grans
L'acció passarà a mans de les anarcosindicalistes, la Libertat Ròdenas, les germanes Dolcet, que són teixidores de Sabadell, la Lola Ferrer, i ja trobem les dones de los solidarios, la Ramona Berni, per exemple. Vull dir que totes aquestes estaran ja prenent el testimoni d'aquestes dones que havien començat la revolta. I a partir d'aquí la revolta encara es torna més radical. Per què? Doncs perquè després de 4 o 5 vegades que han anat a veure el governador civil i l'alcalde de la ciutat, i no els hi ha fet cas, comencen ja accions molt més radicals. Però una de les nits, les dones decideixen que en vez d'anar des del carrer de l'Om fins a l'Ajuntament, se'n van en una altra direcció que era impensable. Se'n van cap al Paral·lel. Tiren enrere, pel carrer de l'Om, que està tocant a la porta de Sant Antoni, tiren enrere i comencen a carregar-se tots els locals nocturns. És delirant la lectura que pots fer del Diluvio, perquè els altres callen, la publicitat, tots els de dretes callen i silencien la vaga de dones, se'n van cap a tots els locals nocturns i comencen a pujar als escenaris, a prendre la paraula i a dir que les dones que estan treballant allà, ja siguin cambreres, ja siguin ballarines, ja siguin prostitutes, ja siguin cigarreres, se'n vagin amb elles a la vaga i no segueixin treballant allà. És brutal, perquè és una crida, això no està recollit enlloc, contra la tracta de persones, però és el que afecta més a les dones obreres, perquè quan no tenen altres recursos, l'únic recurs és anar al barri xino, que es coneix així ja en aquella època. Però és que a més és delirant, perquè per exemple, en alguns llocs on elles no les deixen entrar, només van dones, i es neguen a que els homes les acompanyin, on no les deixen entrar, destrossen els locals. Hi ha un local que arrenquen tot el quadre elèctric, destrossen a pedrades tots els miralls d'aquests llocs, els vidres, etc. I van amb elles una ballarina que es deia la Neti, que acaba prenent la paraula en un míting al carrer, algunes cantants, o sigui que realment creen una estructura important de dones que no només és intergeneracional, interclassista, perquè també s'apuntaran moltes dones burgeses, sinó també és una estructura que està en contra de la tracta de les persones. I per mi això és molt important i no està recollit enlloc. Però el que fan aquella nit és delirant, perquè a més a mi em permet veure els 20 o 30 locals que hi ha al Paral·lel, o sigui, és una crònica molt acurada, si entren a l'Eden Corsen, concert que es deia, si entren al Bataclan, si entren no sé on, perquè vas veient com elles estan exercint una acció, perquè elles pensen que allà és on els seus companys a vegades es gasten els diners, és un dels grans centres on els homes van a veure, a passar-s'ho bé, i clar, a l'endemà la premsa ja les demonitza terriblement. La premsa de dret es diu les dones, on hi ha moltes prostitutes, són les que encapçalen aquesta revolta de dones. I llavors per mi és una de les sorpreses més boniques, és veure com la Libertat a la premsa anarcosindicalista els contesta i diu aquestes dones són les nostres germanes. O sigui, és brutal. Vull dir, com Libertat parla públicament en mítings improvisats, perquè a més no els hi deixen llogar teatres, els hi fan tanta por que no, només els hi llogaran un teatre on sempre hi van els anarquistes, que és el cinema Muntanya del Clot, que allà fan tots els mítings, quasi sempre, i és el que recorda la Federica, diu, jo una vez, que jo era muy pequeña, que no era tan pequeña la Federica, vull dir, perquè ja tenia 15 o 16 anys, que oia hablar a Libertad Ròdenas, etc. etc. És l'única referència que fa de la Libertad Ròdenas de què parla el cinema Muntanya. Parla en la Libertad, parla en moltes d'altres, està recollit a la premsa anarcosindicalista, em sembla que és a Fructidor, a Acción Social Obrera, que són dels pocs mitjans anarcosindicalistes que estan publicant coses i que estan en peus, i em sembla que a Tierra i Libertat, em sembla que també ho he recollit, o sigui que està citat el que està penjat a la xarxa. Però tant és així que ella defensa aquestes dones i sembla que allò és imparable. Quan acabarà la gran vaga de dones que ha tret a totes les dones de l'Espanya industrial al carrer, a la zona de Sants, i han tallat la carretera. Les dones del Clot i Sant Martí també han sortit al carrer, les de l'Estrinxet de l'Hospitalet estan a la zona de la Bordeta, o sigui que està tot Barcelona, perquè clar, el tèxtil, un 80% dels treballadors són dones, llavors totes les dones del tèxtil surten al carrer i Barcelona queda parada.
L'autoritat intervé als mercats municipals, però no poden evitar això, que hi hagi assaltament, sobretot a la zona de Plaça Espanya, etc. etc. Hi ha assalts de forns de pa, sobretot, i llocs de farina, i es distribueix gratuïtament entre la població. Llavors hi ha la policia, que en uns primers, les dues primeres setmanes no s'atreveix a detenir-les, sí que ja intervé, i els hi foten cops de sable, garrotades, les tiren per terra, etc. etc. Elles ataquen, aconsegueixen despullar dos o tres policies i se n'en riuen. Això ho explicaran Peirats. Diu, la gran huelga de mujeres, tal, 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 això ho explica Peirats també, a les seves memòries, no? I, perquè clar, una vegada ho tens localitzat, llavors ja busques el gener de l'any 18 a veure què va passar, les diverses versions, inclús les versions de la premsa de Madrid, no? O sigui, a poc a poc vas poder fer el puzzle i, clar, només s'acabarà això amb la intervenció de l'exèrcit a Barcelona. Entrarà l'exèrcit, tornaran a la feina i, a més, aviat s'acabarà la Primera Guerra Mundial i una mica, no és que tornin a estar bé els preus de les subsistències, però avui dia es mitiga una mica tot aquest desajustament, sobretot entre salaris i preus. Passa una cosa important aquell gener, que això ho deu saber en Carles, perquè s'arma el primer sindicat d'inquilins de Barcelona, és aquella mateixa setmana, s'arma el que era el Raval de Barcelona, aquest primer sindicat d'inquilins, i trobarem la Lola Ferrer, que és una de les dones, aquestes anarcosindicalistes, que sempre estan prenent la paraula, en què trobem documentat la primera vegada que la gent del barri impedeix que treguin a la Lola Ferrer de casa seva, em sembla que està vivint a Sant Martí, a l'adreça i tot a la premsa, perquè es presenten unes 400 dones que impedeixen que la policia pugui treure la Lola Ferrer de casa seva. Es aconsegueix aturar un desnonament i per mi això és important, perquè veiem aquestes dones que estan actuant amb molts fronts oberts, però que són comuns amb aquesta classe treballadora. I per això a mi em sembla bàsic, em sembla important. Per què? Pues perquè aquestes dones... S'acabarà la vaga, sembla ser que ja no en sabem res més d'elles, però no. Perquè precisament molt poc després, quan el sindicat únic de la CNT hagi aconseguit la vaga de la canadenca, i això ens ho explica per exemple Armós Plaja, que era un gran amic de la Libertat Ròdenas, doncs decideixen el sindicat únic de la CNT que volen implementar aquesta idea de fer un sindicat, diguem-ne, per oficis, no? Doncs decideixen sortir de Barcelona i anar fent mítings als pobles i ciutats de Catalunya. Sobretot faran una gran campanya a tot el que és el Camp de Tarragona, a la Segarra, o sigui, per tot Catalunya. Cada cap de setmana aniran propagandistes anarcosindicalistes a cada poble per intentar obrir un sindicat, fer seccions dels sindicats. I clar, el més bonic és veure que la gran sensibilitat d'aquests anarcosindicalistes d'aquells anys, que avui, a més, són quasi tots desconeguts, doncs decideixen posar a cada grup una dona. Per què? Perquè pensen que la implicació femenina és important. I així es farà un grup a guanyar la llibertat, que ella accepta immediatament, on coneixerà el que serà el seu company de tota la vida, que és el Viadiu, Josep Viadiu, militant de la CNT, doncs el coneixerà amb aquell grup i es patejaran a peu, i això ho expliquen ells, tot Catalunya. A vegades diuen que ho fan amb espardenyes, perquè hi van ells, amb un altre grup hi ha la Roser Dolcet, i amb una, que és una de les germanes Dolcet, que havien sigut tan actives, i amb un altre grup hi haurà aquesta senyora, la Lola Ferrer. Vull dir que amb el Sàlvia Aguaviva, em sembla que hi va la Dolcet. O sigui que hi ha una sèrie de militants, avui molt desconeguts, però que estan creant sindicats a tot Catalunya. I això ens explica la incidència sindical de la CNT, que passarà a l'any 18 de tenir bastants militants a quasi el doble un any després. Per què? Perquè han anat obrint a tot Catalunya petites subseus, o sigui, passaran per Reus, o sigui, a més, està ressenyat a la premsa de l'època, diuen demà faran una xerrada a tal lloc, doncs la Llibertat Ròdenas, en Viadiu, etc. etc. O sigui que podem fer, us vull posar, em sembla, el que està, i això sí que surt, per exemple, a la biografia de l'Íñiguez, vull dir que diu hizo mítines en tal, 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 tal. Per què? Perquè tot això surt a la premsa i estan creant sindicats. Tant és així que ella es farà una dona molt popular, però
sobre aquesta CNT que ha guanyat la vaga de 8 hores per primera vegada a l'estat espanyol amb la canadenca, comença a pressionar sobretot la patronal, la patronal i els dirigents de la Lliga, tot s'ha de dir que són els mateixos. I llavors comença el que es coneix com el temps del pistolerisme. Vull dir, la patronal s'organitza per crear bandes armades, conxorxades amb sindicats parapolicials o amb la mateixa policia, per poder acabar amb els líders obrers. Què ha passat? Com a conseqüència d'aquesta Primera Guerra Mundial han arribat a Barcelona molts vividors, entre ells el famós baró de Kenning, vull dir que organitzarà algunes d'aquestes primeres bandes, estaran lligats amb un comissari de policia que era el Bravo Portillo, que espalaran els anarcosindicalistes, i comença aquesta guerra bruta del poder i sobretot les classes dirigents en contra dels sindicats obrers. Vull dir, es posarà de diguem-ne, en vigor la famosa llei de fugues, que tots sabeu el que és, i es matarà moltíssima gent. I entre tot aquest fregat ens trobarem ja de ple a la família Ròdenas. Per què? Perquè en Volney, el seu germà Progreso, un cosí seu, un amador, a qui matarà la policia amb la llei de fugues, i dos o tres persones més fan un grup d'afinitat per poder defensar-se contra aquestes bandes policials. I concretament, i és el que estic investigant, se'ls acusa directament de la mort del Bravo Portillo, o sigui que no van anar a Pol Trinxet, que va ser també un dels patrons financiadors i atemptats per aquests grups, etcètera, etcètera, sinó que ells van directament contra el cap de policia, Bravo Portillo, i sembla ser que el maten ells. O sigui que, pel que estic trobant a la premsa, a més se'ls acusa, però vull dir, no hi ha un pam de net. Bravo Portillo hi havia sigut denunciat per Àngel Pestanya, a les publicacions anarcosindicalistes, d'estar rebent diners de la patronal, i havia estat acusat, diguem-ne, de coses molt brutes, vull dir, d'acceptar diners, etcètera, etcètera, d'haver organitzat bandes armades, quan doncs ells sembla ser que estan implicats en això, i clar, lògicament, a partir d'aquí la policia no els hi respectarà res. Tot això, hi ha alguna cosa a la biografia, vull dir, com us dic, també havia de posar d'altres detalls de la vida de la llibertat, perquè realment és molt densa, però el període pistolerisme és una part per mi important, perquè explica també tota la seva trajectòria posterior. Els seus germans, en concret el Progreso, estarà detingut quasi tota la dictadura de Primo de Rivera. Llibertat Ròdenas també la detenen perquè apareix a la premsa, és interrogada dues vegades pel cap de policia també, i li ofereix de que se'n vagin tots cap a Sud-amèrica, que doni els noms d'altres companys i que els diu que els respectarà la vida si se'n van tots, si se'n van tots els Ròdenas, i ella li diu que no, que estan portant una lluita endavant i tothom es queda molt parat d'aquesta valentia. Això ho sap també García Oliver, que el seu famós Eco de los Pasos, que es presentarà la setmana que ve aquí a Barcelona, la reedició, ell parla de la llibertat en termes molt elogiosos, però una mica com tots els homes, li diu, no sé què li diu, pàl·lida vestal, una cosa d'aquestes, això també li diu el Sant Blancat, vull dir que són dones importants, però els homes ens expliquen poques coses, a part de dir que eren molt guapes, o que era una vestal, no? Vull dir, doncs, poques coses de la cosa quotidiana. Però com us dic, el Progreso es passarà quasi tota la dictadura, Primo de Rivera, a les presons, el Volney morirà a conseqüència de les tortures que li fan, han matat per llei de fugues els seus cosins, o sigui que ens trobarem sempre, sempre, sempre la llibertat amb organitzacions propresos, sempre, vull dir, i també amb organitzacions de solidaritat, a part de prendre la veu amb nombrosos mítings anarcosindicalistes. Per desgràcia tenim molts pocs escrits d'ella, només n'he trobat un que afirma llibertat i que és ella, segur, però no va escriure, va ser una dona més d'acció que d'escriptura, vull dir. Llavors no han pogut, en canvi que sí, fa mítings i es recullen a la premsa, per exemple és la Dolcet o la Lola Ferrer. L'altre dia em va agradar que a Sant Feliu em van dir que havien recollit una sèrie de mítings que amb aquestes campanyes de difusió del sindicat havia fet la Lola Ferrer, o sigui, estan publicats. I en canvi els de la Llibertat no els tenim recollits. Però bé, podem imaginar-nos una mica quin tipus d'accions feien. Llibertat, durant els anys de Primo de Rivera, això farà una lluita clandestina, a mi m'empipa perquè a vegades a la premsa diu, bueno, a la premsa no, els reculls que hi ha sobre la vida de les dones diuen
En estos años, casi textual, en estos años Libertad se dedicó a cuidar a sus hijos, tal, tal, tal. Dius, no, perdona, en estos años no es trobar res de la Llibertat perquè la premsa era clandestina. O sigui, no hi havia premsa, tampoc es trobar res del seu home i no saps si se dedicó a cuidar a sus hijos. O sigui, és que hi ha unes generalitzacions brutals sobre la vida de les dones com si una dona interrompís la seva militància perquè és mare. No, sí, no, vull dir, són aquestes coses que a mi m'indigna. Per què? Pues perquè ella sé que ella està present a les lluites. A més, hi ha una època difícil durant els anys del pistolerisme, que és la deportació de 36 sindicalistes al castell de la Mola d'Amó, i entre aquests deportats hi ha el seu home, hi ha en Francesc Viadiu, hi ha el pare de l'Heribert Barrera, que no sé si ho sabíeu, però estava amb els grups d'acció, o sigui, havia sigut secretari de Solidaritat Obrera, però era una... està ell amb l'assassinat del Bravo Portillo, està amb els Ròdenas, el Martí Barrera. Hi ha una sèrie de persones molt desconegudes, alguns d'ells van morir quan van tornar cap a Barcelona, els van matar per llei de fugues, entre aquests deportats a la Mola de Maó. Està entre ells el gran amic de la Libertat i del seu company, que és el Salvador Seguí. Són grans amics d'en Pestanya, són grans amics d'en Peiró. Per què? Perquè és tot el nucli fort de Solidaritat Obrera dels anys 19, 20, 21, 22, 23, que encara és una història super, super desconeguda. O sigui, ja s'ha prestat tanta importància a la Guerra Civil que tots aquests homes i aquestes dones no en sabem res, però avui dia realment són qui fa forta la CNT i qui crea els grups d'afinitat, el que després serà la FAI i tot el moviment d'Ateneus dels anys 20 i 30. O sigui, si la gent surt al carrer en 1936 és perquè s'han estat formant amb aquesta generació més gran durant tots aquests anys. O sigui, Mujeres Libres no és un bolet, no, ni tampoc serà un bolet els grups de la FAI, sinó que tot això és una llarga trajectòria d'autoformació de les classes treballadores i és aquí on hem de buscar aquesta gent. Com us dic, ella actua durant tota la dictadura Primo de Rivera, segueixen aquí, és aquesta foto tan bonica del Valencí, jo penso que li fa el seu germà Volney perquè és fotògraf, en un dels registres es troba tot l'arsenal pirotècnic d'en Volney i ells diuen que és que són productes del Volney per fer fotografia i la policia diu que no, que això era que feien bombes a casa, no se sap, però vull dir, sempre la policia els està trepitjant els talons amb ells i a totes les famílies d'aquella època, vull dir, l'Àngel Sant Blancat, que és un dels grans periodistes de l'època, és un gran amic de la família, perquè han creat molt de vincle i molt de xarxa, sobretot amb aquesta deportació on han estat a Menorca. Ella va a Menorca. Fixeu-vos si és important la cosa dels Ròdenas, que no detenen el Volney ni el Progreso, estan a Menorca i en canvi un cronista de Menorca diu los Ròdenas. Imagino perquè és que la Llibertat està en Viadiu. Ells decideixen unir les seves vides, tindran tres fills, vull dir, on es dirà Héctor, bueno, ja en tenen tres fills, tindran una mort molt dissortada, perquè en 1938 aquests nens, com que estan bombardejant Barcelona, i ells han estat, diguem-ne, aquest nucli antic de la CNT, tenen molts amics que s'han passat el PSUC en aquells anys, perquè alguns antics dirigents de la CNT es passen al PSUC i un d'ells els aconsella que enviïn els nens a Rússia. Sabeu que s'estan organitzant entremig de la Guerra Civil el trasllat de nens, els del País Basc, sobretot, com que són catòlics, van a parar a Bèlgica, que també hi ha molts catòlics, llavors els acullen allà, però els nens catalans o van a llocs del sud de França, on són recollits, o a vegades aniran cap a Rússia perquè seran acollits pels comunistes. I ells envien els nens a Rússia, pensant que allà estaran millor, que estaran allunyats dels bombardejos. I clar, el gran desastre és que quan es mobilitzin els nens amb la Segona Guerra Mundial, quan alguns nens d'aquests ja tenen 16 o 17 anys, i els dos fills grans de la Llibertat i del Viadiu són mobilitzats i moriran al setge de Stalingrado. O sigui que ella ja no veurà més els seus fills a partir de 1938. Només el 46 aconseguiran que el més petit de tots pugui anar cap a Mèxic i és així com es retrobarà. Però durant molts anys, després de l'exili de Mèxic, la Llibertat ja no serà ella perquè realment té un trencament important perquè han mort els seus fills. Vull dir, llavors això ella, això i el fet d'estar a l'exili la destrossa.
Hi ha uns anys intensos de la llibertat, que són els anys republicans. Passada la dictadura Primo de Rivera, ella que ha estat una dona molt coneguda a Barcelona, molt respectada per tota aquesta activitat propresos i sobretot per la vaga de dones de l'any 18, se li demanen les dones republicanes que prengui part en una sèrie d'iniciatives importants. Tant és així que prendrà part d'un míting amb l'Anna Morillà i d'altres dones, sobretot les dones del Club Femení d'Esports i les dones organitzades a l'entorn de tot el que serien les esquerres republicanes d'aquella època, doncs faran un moviment de dones per la pau, faran una sèrie de mítings a Montjuïc, etc, etc, i participarà i molt amb el que és la vida cultural de la República abans del Bienni Negre, sobretot, o sigui, a partir de 1931. Serà ella qui amortallarà el cos de la Teresa Claramunt a 1931. La pobra Teresa Claramunt per un dia no va poder veure la República, ella que havia estat una gran lluitadora, una gran amiga de les Ròdenes, molt més que la Federica Montseny, vull dir, us ho dic de veritat. No és que li tingui mania a la Federica, però la Federica una mica, quan fa les memòries, una mica diu, no, nosaltres que vam anar a vetllar el cos de la gran amiga de la mare, que era la Claramunt, no, amb qui sí té relació la Teresa Claramunt, és amb tota aquesta generació més jove, de les Dolcet i totes aquestes que són dones molt actives a la CNT, però que estan invisibilitzades, ja us dic. I, diguem, a Teresa Claramunt és molt bonic llegir els articles sobre la seva mort perquè veu realment qui està allà. I són aquestes dones d'aquesta generació intermitja entre la generació forta de les activistes del segle XIX, sobretot la mare de Federica, la Teresa Mañé, la Teresa Claramunt, etc, etc, i aquestes dones que han viscut en primera mà el que és el pistolerisme. Aquestes són les grans amigues de la Teresa Claramunt. I inclús s'explica, no?, que aquelles presideixen el dol, vull dir, sobretot, doncs això, les Dolcet, tal, i expliquen també que qui presideix el dol és el Pere Coromines, que en aquells anys ja és d'Esquerra Republicana, però que havia estat detingut en el procés de Montjuïc, és el gran amic de la Teresa Claramunt. La Teresa Claramunt, a vegades, per demanar llibertat d'alguns presos, escriu directament cartes a Pere Coromines, o sigui que van servir una amistat superintensa durant molts anys. Ara he fet uns escrits sobre Pere Coromines i he pogut trobar aquesta relació tan intensa i aquesta estima pels llibertaris d'en Pere Coromines, una estima que després, quan s'han redactat biografies sobre ells o s'han recollit papers, no s'explica tot aquest lligam amb els llibertaris. Una mica se l'ha tret quan ell, realment, si llegiu la trilogia d'en Tomàs de Bajarta, que no és brutal, és una biografia d'en Ferrer Guàrdia, o sigui que Coromines, i això ho escriu als anys 30, o sigui, entrada a la República, o sigui que Coromines serva sempre un gran llaç d'amistat i d'estima amb els antics anarcosindicalistes que ell ha conegut. Com us dic, la Ròdenes serà una de les artífexs del gran enterrament de la Teresa Claramunt. I una altra vegada em trobo com a dona arrufant el nas, no? Perquè, clar, llegeixo, no sé si Terra i Libertat o Solidaritat Obrera, que ja torna a estar legalitzada, el de l'enterro de la Teresa Claramunt, i bueno, hi ha una crònica parlant d'ella, i un altre senyor, com no sé bé qui es diu, se nos fue nuestra abuelita. Dius, ostres, calificar una lluitadora anarcofeminista brutal com Teresa Claramunt de l'abuelita, vull dir, és allò que dius, tios, vull dir, ja estem una mica, vull dir, és aquesta desvalorització de les dones el que fa mal, vull dir, no, perquè, clar, a l'Anselmo Lorenzo li deien a l'abuelo en un moment determinat, però no a l'abuelito, aquesta condescendència cap a la lluita de les dones, quan Teresa Claramunt fa el primer sindicat de dones de l'estat espanyol, vull dir, l'autònoma de dones, no fotem, vull dir, sindicats específics, mogudes específiques, com la gran vaga de dones del 18, en què les dones diuen no volem els homes. I quan els diuen per què, diu home, perquè clar, no hi ha dones policies, així no es podran controlar, perquè hi ha molts policies amagats dintre de les files anarcosindicalistes. Clar, aquesta la tenen de patat. I segona, perquè diu que volen fer elles les accions, i totes les accions de força, inclús tirar a terra els tramvies de l'odiat Marquès de la Foronda, que l'odien a mort, doncs ho fan les dones. I una de les coses que fan, que no us he dit, amb aquesta vaga de dones també, és entrar als primers grans magatzems, que són el Siglo, que llavors estaven allà a les Rambles. I com que no poden entrar, entren per darrere
i conviden a clientes i treballadores a unir-se a la gran vaga de dones, perquè estan percebent que hi ha alguna cosa que no va amb elles. És important com elles es dirigeixen als grans llocs de reunió de dones. Vull dir, tot això és unes estratègies que ara des del moviment feminista amb història s'estan reivindicant, accions noves, accions diferents i que no tenen a veure amb aquesta lectura tradicional que eren les accions que es feien, diguem-ne, més tradicionals, no? Com us deia, durant els anys de la República, Llibertat apareix en molts articles, en molts actes, en les dones més capdavanteres de la literatura i l'esport català, com us dic, o sigui que és una dona amiga de l'Anna Maria Martínez Sagi, per exemple, que va ser una de les fundadores del club de futbol a Barcelona, però que era anarcosindicalista, i això no es diu mai, vull dir, es parla de la seva vida, però una dona que a més va rebutjar, a més el Coldo Ruti li deia l'aristòcrata, en broma, no? Perquè rebutja la seva pròpia família per acostar-se a la classe treballadora, i com us dic, a mi una de les coses més paradoxals que he vist de la biografia de la Ròdenas és que ja té doncs, quasi 50 anys, té els 3 fills i se'n va amb la columna de Ruti al front. Però és que hi va ella, hi va l'Anna Maria Martínez Sagi, hi aniran moltes dones que vosaltres heu conegut, la Concha Pérez, vull dir, moltes dones que decideixen en aquell juliol del 36 marxar amb les primeres columnes al front, algunes amb la columna d'Urruti, els altres amb l'Escasso, vull dir, comencen a marxar dones al front amb algo que elles entenen com una lluita antifeixista. I trobem allà la Llibertat, o sigui que m'he quedat parada, sobretot perquè no apareix en molts llocs, sobretot perquè el Via diu es queda a la rereguarda, el seu company, o sigui, es queda amb coses de col·lectivitzacions, amb encàrrecs directes de CNT, amb diguem-ne el que era la rereguarda republicana, vull dir, i en canvi ella se'n va al front amb el seu gran amic, amb en Durruti, i va al Progreso Ròdenas, el seu germà amb ella, o sigui que ens trobem que va amb grups de gent dels grups d'afinitat a seguir la lluita, en aquests primers dies de les columnes al front, i entre ella doncs, moltíssimes dones. Sembla ser que van marxar a Catalunya unes 2.500 dones cap al front, encara s'estan fent censos perquè és dificilíssim poder saber com van anar, com van tornar, etc etc. Però quasi immediatament se les vol retirar del front, sobretot se les intentarà retirar del front quan s'hi legalitzi el comitè de milícies antifeixistes, que seria, diguem-ne, la gran foguerada dels anarquistes, i quan una mica els cridin a l'ordre, es desmunta el comitè de milícies antifeixistes i després, paulatinament, quan es faci el decret de militarització obligatòria, s'intentarà ja definitivament treure les dones del front. Això és important, perquè és important perquè això es fa amb el rebuig d'una part del moviment llibertari, però amb l'acceptació d'una altra part del moviment llibertari. Vull dir, passa que ara queda molt bonic la postaleta, no?, de la dona vestida miliciana, però també hi ha, és necessari fer una mica d'autocrítica i veure a qui li interessa un moment determinat que les dones vagin al front i un altre no. En un proper moment jo penso que també interessa treure aquesta imatge perquè es necessitava la força de les dones. Es necessitava que tothom col·laborés en una lluita antifeixista i una manera ràpida d'implicar les dones. El que no es pot negar és la força de les dones de marxar cap al front amb els grups d'afinitat. Vull dir, això és importantíssim perquè no hi ha cap dona que vagi sola al front. Van amb els seus companys, com la majoria de testimonis ens ho expliquen, van a vegades amb els seus familiars, hi ha fotos de noies amb el seu pare que se'n van al front, se'n van com l'Antònia Fontanilles, amb el grupet d'amigues, les fan retornar perquè tenen 16 anys, els diuen noies, torneu a casa, però d'altres sí, d'altres arribaran al front. I ens trobem a les Ròdenas participant en les primeres batalles que hi ha al front d'Aragó, però quan s'estableix el front d'Aragó a prop de Casp, els primers llocs que aconsegueixen, he trobat coses molt divertides que les he posat al llibret, per exemple, doncs, que sembla una xorrada, però vaja, que s'han col·lectivitzat, ja han començat un procés imparable de col·lectivització aquí a Barcelona i, per exemple, al Durruti li envien una nina vestida de miliciana. Li diuen que li envien Miss Mimí, clar, Mimí era la dona del Durruti. Li han enviat una nineta, les jugueteries col·lectivitzades, això surt a la premsa anarcosindicalista. Li diuen que li regali a la seva filla, no? I trobem aquestes anècdotes divertides, trobem que hi ha una gran comunicació entre el front i la rereguarda, o sigui, aquest front d'Aragó tan immediat que en poques hores de cotxe pots arribar a Barcelona,
I, però també ens trobem que la que s'intenta crear les col·lectivitzacions a l'Aragó, a vegades aquestes places i aquests llocs són bombardejats pels franquistes, i llavors en un moment determinat es decideix enviar els nens de l'Aragó cap a Barcelona. I aquí tornem a trobar la Libertat Ròdenas. La Libertat Ròdenas portarà, em sembla que són 540 o 570 nens, des del front d'Aragó cap a Catalunya, amb autocars, portaran aquests nens cap aquí, i el més bonic és veure com els allotgen a l'hotel Ritz. Tot heu vist les imatges aquelles tan boniques del Ritz col·lectivitzat, no, dels cambrers, de la gent fent gresca i tal, no, que sembla un escàndol, no? I els porten al Ritz, els nens. Els porten a l'hotel Ritz, o sigui, a lo millor porten els nens. Estaran allà la primera nit, a la segona nit, el segon dia els porten al zoològic de Barcelona, els porten al cinema, els fan tota una sèrie de passejades, i qui els acompanya és el Puig Elias, la seva companya, que també no l'anomenen mai, una Roca, vull dir que el Puig Elias, la seva dona, gent del sindicat d'ensenyament, els passejaran dos o tres dies per tot Barcelona, i llavors ja els portaran a la Costa Brava amb les primeres finques incautades als burgesos i que s'han reconvertit amb llocs d'estada dels primers refugiats. Avui dia intenten una mica, junt amb el sindicat d'ensenyament, començar a allotjar aquests nens, que són els primers que ens arriben, però que ens arribaran molt més. Després vindran nens de Màlaga, fugint de la carretera de la mort, o sigui, etcètera, etcètera. I trobem ja que les Ròdenas deixarà el front per poder fer tasques a el que seria la rereguarda republicana. I tornarà a anar al front perquè tenim constància. I el que no sabem massa bé, perquè no ho he trobat, és què fa durant tota la guerra. Hi ha gent que diu que s'implica amb el casal de la dona treballadora, és probable, però no he trobat massa documentació. Pot ser que estés treballant això, el que no és és fent articles a Mujeres Libres, perquè la revista no surt, una mica és una part que m'agradaria encara reconstruir. I tornem a trobar testimonis d'ella a la part de l'exili. Vaig trobar per sort les fitxes del Servei de Migració Espanyol, quan ella i en Viadiu s'estableixen a Mèxic i com han arribat, etcètera, etcètera. Abans han fet un periple. I aquí sí que he trobat testimonis tant de l'Hermós Plaja, que és un gran amic de la família, com de Josep Peirats, que en aquells anys es fa un gran amic d'en Viadiu, marxaran junts a Santo Domingo, allà és un desastre, hi ha un llibret preciós d'en Peirats que es diu Estampes de l'exili en Amèrica, on t'explica com aquell grup de catalans urbanites, que realment són gent que han viscut a Barcelona, que no han estat mai en mitjans rurals, intenten poder conreu a una finca que no els hi dona res, com estan a punt de morir perquè els piquen doncs, tota sèrie d'animals en què no estan acostumats, vull dir, contrauen malalties infeccioses, la terra no els hi dona res, perquè clar, vull dir, per exemple, el marit d'ella, el Viadiu, era un redactor de premsa, vull dir, aquell tio a Santo Domingo, que els hi donen un tros de terra, que quasi no té aigua, no pot, el Peirats havia fet de vidrier de petit i després ja havia treballat també d'escriptor, és a dir, que són urbanites, no saben treballar la terra, intentaran fugir d'allà com poden. Amb ells ha marxat també el Progreso, amb la seva dona, o sigui que estan a Santo Domingo, estan en una hisenda, intenten fer una comuna, però no els hi funciona, i al final aconseguiran marxar a Mèxic. A Mèxic què faran? Tornem a tenir testimonis, molt pocs, però hi ha tota una legió d'articles preciosos d'en Viadiu que col·labora a la premsa narcosindicalista. Trobo ja les primeres col·laboracions del fill, d'aquest que ha sobreviscut. Hi ha un poema preciós que li he posat dedicat a la seva mare, perquè és l'enyor d'un fill cap a la llibertat que indirectament ens parla d'ella, no? I una mica ella morirà en 1970 a Mèxic sense haver escrit, sense haver deixat memòries, que és una llàstima, i una mica per mi també és una llàstima que el seu company en Viadiu no parlés una mica d'ella, perquè ell col·labora amb tota la premsa, He trobat articles a Le Combat Sindicalista, a la premsa de l'exili, etcètera, etcètera, però ens costa molt, com us dic, de refer la trajectòria d'una dona. Això ha sigut una mica, a grosso modo, la trajectòria d'ella. És bonica, és bonica la d'ella i la de les seves amigues, però com veieu encara tenim unes quantes lagunes amb aquesta dona que vivia a Gràcia. Jo penso que haureu de demanar un carrer a Gràcia,
que es digui Llibertat Ròdenas, perquè és important, o sigui, perquè és una de les sindicalistes més fortes de casa nostra, una dona impactant des d'abans de la República, perquè només tenim molta cosa a partir de la República, de la Segona República, però clar, dones que ens puguin explicar la Barcelona convulsa dels anys de la canadenca, dels anys 20, hi ha molt pocs testimonis, vull dir, d'aquesta Barcelona que estava creixent, que estava canviant i que estava vivint aquesta transformació tan impactant. Jo ara callo i si voleu fer alguna pregunta, o igual no esteu d'acord amb mi, jo sempre dic, si algú no està d'acord amb mi, aquí tenim un foro obert, vale? Gràcies. Sí, l'Institut Català de les Dones. Sí, l'Institut Català de les Dones ho té penjat en xarxa. Poseu Llibertat Ròdenas, Institut Català de les Dones, i hi ha llibret sencer i te'l pots imprimir. Sí, jo el vaig imprimir, perquè vaig dir, hòstia, a veure com ha quedat. I van dir que farien una impressió a paper, però per qüestió de la pandèmia no ho feien. Sobretot també hi ha un tríptic, que no sé si l'han dut amb l'exposició, que estava tot resumit, estava l'exposició resumida també, o sigui que... I el que és molt bonic és que, com que no hi havia fotos de la Llibertat, han fet aquestes noies uns dibuixos preciosos, que hi ha el vaixell que la porta a l'exili, o sigui, bueno, ho han fet preciós, que són el que teniu aquí fora, o sigui, han pogut recrear a nivell de disseny molt bé tot això, a més en vermell i negre, o sigui que s'ho han treballat molt bé. Gràcies. Instituts els ensenyen així ara o no? Si en els instituts els ensenyen? No els ensenyen ni el pistolarisme, que és brutal. O es diu que hi havia molt de lío, no? Com quan diuen Barcelona la ciutat de les bombes, no? La tensió social s'explica d'algunes maneres, no? Llavors, clar, el pistolarisme no surt, llavors difícilment surt la Llibertat, no s'explica que les dones anaven al front, o sigui, no s'explica quasi res, és una pena. Vull dir, clar, s'explica poc i quasi, a més, la gran pena és que, com que sempre la guerra està al final del currículum, no els hi dona temps. O sigui, poden explicar tota la restauració borbònica, vull dir, durant mesos, vull dir, els nens no entenen res, fan un lío de molt cuidado, que si els Àustries, que si els Borbons, que si no sé què, i clar, quan arriba el que interessa, que és la trajectòria dels seus avis, els seus besavis, que a mi em passava, quan arriba el que tocava, ja s'havia acabat el curs, i allò t'ho ventilaven en dos dies. Sí, ella deia, clar, jo vinc de família llibertària com en Carles, que sempre que van matar un avi teu, no?, amb això del pistolarisme, el germà del teu avi, no?, o com ara aquesta pobra gent que els treuen de, què és, aquell bar on va esclatar una bomba allà... Can Lluís. Can Lluís, allà van matar l'avi i el germà de l'avi amb una bomba durant, diguem, el franquisme, on membres d'un grup d'afinitat anarquistes que els anaven a detenir. Clar, això és la història immediata de la ciutat i amb això no permeten que ens identifiquem i és una llàstima. O sigui, això, ella deia, jo vinc de família tradicionalment llibertària, però clar, jo em vaig enterar d'això quan jo tenia 27 anys. Perquè m'ho explica l'avi, em va dir, clar, a mi sempre deia, no et detindran, et detindran, i jo pensava, i no et portaré taronges i no sé què, si et detenen, i un dia li vaig dir, però per què, home, el teu avi, les teves ties, i jo dic, hòstia, això és la por que van passar a la gent, la por de totes les zones de l'Espanya republicana, i clar, moltes trajectòries familiars no es van explicar fins que els nets les han recuperades, o sigui, a mi em passa com a profe, o a vegades si fas coses a l'hospitalet, venen nois i em diu, tu vas gravar el meu avi? I jo li dic, sí, la cinta està a l'arxiu. Clar, perquè jo sabia que algun dia els nanos demanarien qui eren els seus avis o què havien fet, no? Vull dir
Que clar, tenim una història que amb això d'aquesta amnèsia històrica imposada pel franquisme no hem pogut recuperar i d'això van. O sigui, si la gent tingués memòria històrica, si la gent pogués anar a posar flors a aquells que estan a les cunetes, és esgarrifador. O sigui, jo formo part de moltes associacions memorialístiques i cada vegada trobo més gent. O sigui, jo estic esgarrifada perquè estan obrint a València, estan obrint a Andalusia i cada vegada segueixen trobant gent i gent i gent i dius, ostres, quin genocidi, no? De veritat, estic esgarrifada, a vegades ja no em miro. Vull dir, perquè dius, ostres. I clar, és així com es mata definitivament la memòria històrica. Llavors això no s'explica. Hi ha la voluntat d'explicar-ho, però no s'explica. O sigui, tots els que són profes d'història ho saben. I a vegades li dones importància a això, però perquè personalment vols incidir. Però el currículum quasi no ho contempla. O sigui, jo penso que els últims anys, els nens i nenes tenen més la mentalitat més adulta, haurien d'aprendre això. Per exemple, a França, la famosa ètica, aquesta assignatura que és una Maria, i només és bona per la voluntat dels professors, per exemple, agafes un llibre francès i el primer que t'explica, em sembla que la lliçó, que és un sindicat, un altre parla de la lluita de les dones. O sigui que realment hi ha una educació cívica molt important. I això, per desgràcia, al nostre país encara estem en una guerra oberta a l'entorn d'això. Perquè la que es plantegen continguts una mica avançats, en seguida salta a l'ultradreta intentant acabar amb això. I sembla que això fa por. Vull dir, perquè realment ho aconsegueixen, que es tiri enrere. És el que ha passat amb els llibres a Castelló, no? Que dius, però això què és? O sigui, què és? Què és, no? I clar, jo, com molts d'aquí, sempre imaginem que tot es basa en l'educació. Perquè si no hi ha educació, els països no avancen. Hi ha altra gent que pensa que no, però, no sé, els llibertaris sempre han cregut, des d'abans de Ferrer i Guàrdia, en la força de l'educació, no? Llavors, clar, és fumut, no sé. Sí, sí. Mira, per exemple, el Peirats els va dir que no ho fessin, el Formós Plaja, que ara li diuen Formós, però ell es deia Hermoso Plaja, o sigui, Hermoso, que era un activista increïble, va fer unes revistes magnífiques i també va partir a l'exili, però el seu fons, si ho voleu consultar, està a la Biblioteca Rus, o sigui que té un fons magnífic, no, també li van recomanar, però qui li va recomanar, no recordo qui era ara, era un càrrec del PSUC, però que havia estat amb ells, em sembla, a la Mola de Mahó, eren amics de tota la vida, vull dir, encara que després, i suposo que els fets de maig ho van passar fatal tant uns com els altres, però tot i així ells van pensar, inclús que els nens tindrien millors estudis, perquè clar, també a vegades, depèn de on els enviaven, els feien ensenyament religiós per treure'ls el rotllo republicà. Vull dir, quan anaven a parar a Bèlgica eren associacions caritatives religioses de mira, anem a redimir aquests nens, vull dir que els seus pares estan en guerra. Llavors ells havien pensat que Rússia podrien inclús tenir un ensenyament universitari, potser. O sigui que llavors ella va pensar que allà estarien bé. Clar, ningú preveia la Segona Guerra Mundial i sobretot els setges, i a més que els militaritzarien els fills, això és el que no preveien. El Pons Prades, això ho vaig buscar, el Pons Prades va ser dels únics que va aconseguir entrevistar nens i nenes i va ser una matança. El que va passar a Stalingrad amb els nens espanyols en van sobreviure poquíssims, perquè els van militaritzar, que això tampoc ho tenien que haver fet, o sigui, sense permís dels pares. Clar, però els pares estaven vivint tot aquest exili brutal dels primers anys. A més, totes les famílies van quedar trencades. Per exemple, quan el Roden es va a l'exili no va amb en Viadiu, ni va amb els seus germans. S'hauran de trobar-se amb la Bordeus, després es troben a París. O sigui, totes les famílies queden trencades, perquè per una banda van els soldats, per uns altres van les dones i els nens darrere, o sigui, les meves àvies també, amb els nens de la família a peu, des d'Hospitalet fins a França. Però arriben a França i els hi prenen els nens, que tenien 13 o 14 anys, i els fiquen en camps d'homes.
Les dones van en uns altres camps, els marits estan en uns altres llocs perquè han entrat amb l'exèrcit desmobil, o sigui que els van entregar les armes al passar la frontera. Llavors hi ha un caos i a més es complica amb la Segona Guerra Mundial, o sigui hi haurà famílies que trigaran 10 o 12 anys a retrobar-se si és que es retroben. I és brutal tot aquest caos. I clar, amb tot aquest impàs, amb ells els militaritzen els dos fills grans, que és brutal. Llavors el fill petit, amb un dels nois, em sembla que li posa el nom d'Héctor, que és el nom d'un dels seus fills, o sigui, dels seus germans morts. Tenen un nen i una nena. I per sort ell encara gaudeix dels nets abans de morir. O sigui, i la sobreviurà també en Viadiu. O sigui, Viadiu quedarà viudo d'ella i seguirà escrivint. Això va passar molt de dones que una vegada a l'exili, per exemple, la mare de l'Octavio Alberola, també va tenir una depressió brutal en morir la seva filla a l'exili. Clar, perquè no només estan fora de casa seva i de la seva xarxa, sinó que els fills pateixen les conseqüències de la guerra. L'Octavi no en parla mai de la mare, o sigui, és molt, molt paradigmàtic, no? Sí, sí, és dur, és dur. I quan van anar a l'exili, se sap com, perquè hi havia molta gent que volien anar i no ho van aconseguir, l'exili d'Amèrica, vull dir? Sí. Que s'aconsegueixen ficant al vaixell i això? Sí, això és complicat, és a partir de França, o sigui, quasi tots marxen al mateix vaixell cap a Irats. Em sembla que sí, perquè van primer a Santo Domingo, o sigui, tothom vol anar a Mèxic, perquè Cárdenas acull els refugiats espanyols, però tot aquest grup, que era una mica los malotes, diguem-ne així. O sigui, jo penso que primer devien acollir, sobretot, a mestres titulats o tal, però gent com mecànics, com el Progreso, escriptors marcadament llibertaris, com en Peirats, com en Viadiu, suposo que primer han de fer un pas, que van allà, o sigui, a Santo Domingo, i després aconsegueixen arribar a Mèxic. I és aquest pas. A més, està... A internet hi ha el programa Pares, que veus els noms, però que no tots surten. Per exemple, la mare Octavia Alberola la vaig estar buscant perquè ella era una mestra racionalista que també no apareix enlloc i no he trobat la fitxa d'ella, he trobat la fitxa del marit, però la fitxa d'ella no. Llavors, a vegades també es canviaven els noms, o sigui que, però per exemple, Clara Surinyac no he trobat, i en canvi poses la Libertat Ròdenas i sí que apareix. I apareix inclús una foto molt maca, que jo no en tenia cap, i hi ha una foto d'ella, i l'any de naixement, etc etc. O sigui, aquestes fitxes sí que veus, i llavors et diu com han arribat, a quin port han arribat i a quin vaixell han arribat també. O sigui, perquè diu de quina manera han entrat a Mèxic. Pues amb el vaixell tal que ha desembarcat a Veracruz o a tal lloc, o sigui que això ho informen. Que ara, això ara ho han digitalitzat, els arxius espanyols, diu programa Pares, però que no està tot, eh? Igual que ara, si algú té avis que van anar als camps de concentració, s'acaba de digitalitzar tots els que van estar a Bernet d'Arieix, però no estan tots. Però a poc s'està fent una tasca important de reconstrucció, o sigui que és important perquè ara tot s'està digitalitzant. Llavors, clar, possibilita a la gent buscar, o sigui, una mica que està superbé. No parles del teu llibre, Maria Dolors, Anna? Que no parles del teu llibre, que és molt important que llegim, que el llegeixi tothom. Doncs això, que parlis del llibre que tens, que és bueno, molt important per conèixer una miqueta tot el que estàs dient, però clar, més extens. Sí, bueno, està penjat d'internet, o sigui que així el podeu llegir. I els altres estan tots a les biblioteques públiques, però sempre quan em faig algun els dono a les biblioteques públiques. Perquè avui en dia dic us fa ric, com ho sap el Xavi, no? Fent un llibre dic us fa ric. Llavors val més això, democratitzar els llibres i donar-los a biblioteques i llavors per préstec interbibliotecari, bueno, aquest te'l pots descarregar i els altres, del moviment llibertari o biografies de dones, estan a totes les biblioteques. O sigui, el que vaig fer, aquell que vaig presentar de les espiritistes, que és molt boig, o sigui, molt boig en el sentit de que és una lectura diferent de l'espiritualitat, no? Doncs està a totes les biblioteques públiques, no? O sigui, i bueno, els altres també, els de maquis o coses d'aquestes. Sí, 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 sí.
Bé, doncs si voleu ho deixem aquí. Aneu a veure l'exposició i podem comentar alguna cosa, tot veient l'exposició. És molt curteta, s'ha fet sobretot per itineri i per tot Catalunya. Vale? I clar, la llàstima és que no donin el llibret amb l'exposició. Em pensava que el donarien, eh? O sigui que, perquè és un fulletí, diguem-ne així. Pues gràcies a tots i a totes. Gràcies.